modernisme es va fer en Alcoi perquè teníem un empresariat potent econòmicament que podia permetir-s'ho. Teníem uns arquitectes que sabien de les modes d'Europa en aquest moment i teníem artesans. L'origen dels fundos tèxtils de les empreses que tenim així està en l'aprofitament de les aules. Puc assegurar que la casa és soberbia, magnífica en tots els seus aspectes i mostra una passió extraordinària per al modernisme i per al Alcoi. Va deixar algo fet perquè quedara per sempre. I això és el que crec que és el modernisme en Alcoi.